Bueno, anem avall. Vinga. Ara aquí entrarem cap aquí a l'esquerra. Molt bé. Aquí comença el corriol. Si més avall no es pot. Molt bé. Anem a posar ja. Bueno, aquí comença el corriol. Primer una baixadeta guapa. I baixant, i tirem cap a la dreta. Cap a la dreta, ok. Aquest es portarà, si poso l'altre, a Can Llobateres. Ok. Aquí hi ha la baixadeta. Aquí hem de baixar perquè és una mica perillós, perquè si s'empares, cau cap a l'esquerra i al barranquillo. I hem d'evitar els sustos mayores. Ok. Bueno, ara ja està tot clarificat i tot bé. És un corriol molt guapo, entretingut, no hi passa molta gent, però bueno, sempre que puc i vinc per aquí, doncs procurem fer-lo amb el que vingui. El nano, nit, i si ve algun que té ganes de fotre corriols i una mica entretingut. Ok? Vull dir que disfrutarem una mica, sí senyor. Tiriroriro. Gaires complicacions. El corriolet aquest. El que passa és que com que es passa pel petita, es va quedar esfonzat. Això d'aquí un faig. O l'arreglen. Ja mirem els camps aquests aquí de conreu. El parc agrari. De la masia aquesta baix no es diu, però bueno, deu ser la masia Can Llobateres. Ok? Cap problema, ja ho ve. Camp, una mica d'aquí anem per aquí, i d'allà és Can Llobateres. Però bueno, ara estem a l'esquerra, continuem fent corriol. Joan ja va bé. Molt entretingut.
aquí ja sortim ja el camí ample. Aquests camins són boníssims. Fem el camí aquí i a ve la... Ui, aquí és la cadena. Aquí on és la cadena. Bueno, i aquí sortim doncs, amb llogateres. Buscant llogateres. I doncs, tallem el que és el vidre.